Jo crec que demà serà un gran dia de mobilització. Nosaltres fem una crida a que tothom faci alguna cosa, que s'adhereixin a la nostra convocatòria de 2 hores, que s'adhereixin a totes les convocatòries que vulguin i que, sobretot, totes les persones de la societat ens mobilitzem a favor de la igualtat i en contra de les discriminacions que s'estan produint en les empreses i en el conjunt de la societat. Que tothom, durant el dia, faci vaga, i segurament, com passen moltes vagues, hi ha molta gent que no té el dret a vaga garantit. La gent que no tingui, doncs, el dret a vaga garantit per por a represàlies, doncs, que ens trobem, si no estan treballant, doncs, a les 12 a les places dels ajuntaments o a la tarda a les manifestacions arreu de Catalunya. Una vaga que afecta en l'àmbit laboral per la discriminació salarial que porten les dones dintre del mercat de treball, però també per totes les bretxes salarials i bretxes laborals que tenim les dones dintre del mercat de treball. També per a l'assetjament sexual i per raó de sexe dintre de les empreses. Això és una de les pràctiques que és molt estesa, però la veritat, la vegada, és de les més ocultes que tenim dintre de les empreses. Demà guanyarem el missatge de la igualtat. Demà guanyarem el missatge contra la bretxa laboral, que és aquesta bretxa que et discrimina per raó de gènere en el salari, però també en les categories professionals, que també hi ha assetjament a la feina, igual que hi ha al conjunt de la societat. Jo crec que estem en disposició de dir que hem guanyat el debat. A partir de guanyar el debat, a partir de que el conjunt de la societat estigui conscienciada de que això no pot ser, hem de guanyar les lleis. I, per tant, que durant aquest any 2018, i si no, doncs provocant els canvis polítics que s'hagin de produir, hi hagin els canvis legislatius, perquè, de veritat, la igualtat en el treball sigui un dret efectiu, no un dret en aquests moments que forma pas de declaracions d'intencions que no pas de realitats. Analitzant de forma ràpida la llei d'igualtat que tothom vam aplaudir en el seu moment, ara podríem dir que aquesta llei d'igualtat només ha estat efectiva en aquells espais on obligava. En aquells espais on recomanava i on orientava, la realitat del mercat del treball segueix sent pràcticament la mateixa. En empreses de més de 250 treballadors, que deia que es tenia que fer el pla d'igualtat, doncs s'han fet plans d'igualtat que orientaven, que deien, però que no hi eren d'obligat compliment, ni d'obligada negociació amb els comitès d'empresa. A les de menys de 250 treballadors, pocs plans d'igualtat hi han hagut. On ha estat efectiu la llei d'igualtat? En les llistes dels partits polítics. Perquè si no feien, complien en la quota marcada, no podien presentar la llista. Per tant, en ajuntaments i en parlaments es compleix. Potser el que ens hem de plantejar és que les empreses també se les obligui. No és un debat de sancions, és un debat d'obligacions. Per tant, aquelles empreses que no compleixin en els criteris d'igualtat d'una nova llei d'igualtat que hem de pactar, que no puguin fer efectiva la seva activitat econòmica. I així és com canviaran les realitats. Sí que sé que estem entre un abans i un després i que canviaran les coses, i tant que canviaran. Jo crec que el que s'ha produït en aquests dies en els centres de treball, els debats, la profunditat, el parlar-ne obertament, ha calat i està calant, perquè està calant en els centres de treball, però també està calant a la nostra societat, perquè tothom parla. I per què? Perquè hem sigut capaços d'arribar fins a tota la societat. I això vol dir que la societat ja està posada en marxa, que les dones ja estem, en aquest cas, agafant aquestes riendes, i les dones aquí ara ja no pararem.